va a grabar. Participació 26 cartells, si no recordo mal, des de Alcoi, Port de Segur, Borriana, Múrcia, La Rioja, Agullent, Xàtiva, Canals, Alcúdia de Crespins. Com podeu veure, pues, estem a molts llocs presents. I res, seguidament donarem els premis. El acta de la sessió celebrada per entrada del cartell, presidit pel president de l'Ajuntament de Canals, Ignacio Mira Soriano, comenta que, sent el 17 de novembre de 2023 de la Casa de Cultura reunit el jurat, s'ha decidit els següents premis. El premi al millor cartell d'autor local, amb un premi de 250 euros, i que teniu així el primer a l'esquerra, per a l'autor José Vicente Micó Roda. Seu, llavors no li farem el lliurament en aquests moments, i ja quedaria el primer premi, que és el que tenim ací, dotat amb 1.000 euros, que il·lustrarà el cartell el cartell de festes, la portada del llibre de festes 2024, i és de l'autora Teresa Martínez Carrillo.
que inaugurar la exposición y doy el mejor de palabra al señor alcalde. Bé, bona nit a tots i a totes. Res, ara en un poc les paraules que la consellera de Cultura ha dit abans. Podeu veure la importància que té la festa de Canals, que va més enllà a tot arreu. La participació que ha hagut no ha sigut una decisió fàcil. Sí que és de veres que el jurat al final la majoria del jurat tenien clar quin era el cartell guanyador. Ho repetís, aquestes coses no són fàcils d'elegir i donar les gràcies a tots els participants per l'esforç, per la dedicació que han tingut i per el ben fet que estan tots els cartells. Res, no m'agradaria que tancarem l'acte. Anem a començar, hem començat en el pleno, a aprofitar i m'agradaria que tots els que estem ací tirarem un dit, si us pareix bé, perquè això ara ja és un no parar, això ara ja no parar ningú. Vale, 3, 1, 2 y 3. Muchas gracias.